Acabem de presentar La força d'un somni de l'Albert Puig, un llibre que ens encanta perquè un entrenador dels infantils del Barça ens explica els valors, el camí per recórrer de l'esforç a l'excel·lència. I els valors, el valor dels valors i les coses que s'han d'aprendre i el que ensenya l'esport. És un llibre fantàstic, ens ha acompanyat la Marta Segú, la directora de la Fundació Futbol Club Barcelona, i avui és un dia de festa. La força d'un somni es comença a distribuir i està funcionant molt bé. El llibre presentat avui per Albert Puig, La força d'un somni, és un llibre que m'ha impactat molt perquè representa els valors de l'esport, que és el que la Fundació del Futbol Club Barcelona vol transmetre a través dels seus programes als nens i nenes d'arreu del món i també a Catalunya. L'Albert Puig és una persona molt especial, és un entrenador que transmet aquests valors als nens. Esport no és només guanyar o perdre, no és només competició, l'esport és molt més. L'esport és esforç, és treball en equip, és disciplina, és també respecte pel contrari, el fair play que ell ha caracteritzat, i tant de bo tinguéssim molts Albert Puig arreu del món entrenant a nens i treballant amb nens i nenes de tot el món. La força d'un somni és un llibre que parla, més que parlar, reflexiona sobre les converses, sobre temes del futbol base, sobre el futbol educatiu, formatiu. M'agradaria molt que el llegíssiu perquè és un llibre sensible, un llibre que parla una mica de les claus del que pot ser aquest difícil camí que és arribar a un esport d'èlit. Però també és molt extrapolable a qualsevol cosa a la vida, vull dir, qualsevol il·lusió que tenim tots. Llavors us el recomano de tot cor i bé, espero que us agradi molt.